Hola, sóc Alfredo Costa Monteiro, artista sonor, compositor i poeta sonor de Barcelona. El taller que presentaré a Barcelona Dibuixa es farà al Museu de la Música i es diu Es veu com sona? És més una pregunta que no pas una afirmació perquè no sabem què sortirà d'aquesta experiència visual i sonora. Però sí que farem servir tota la nostra imaginació. En primer lloc, dibuixarem sons misteriosos i una mica estranys, com aquest. Aquest. O aquest. I mentre sonaran, els dibuixarem amb un llapis com aquest, que és un llapis que està amplificat i sonarà mentre es dibuixem. I com dibuixarem junts els sons que sonaran, composarem una peça del sonor. Vine a veure com sona el teu dibuix.